Un grup de joves d'Alemanya, Suïssa i les Balears assaja aquests dies a Palma Nova un espectacle en què es fusionen la música de Debussy i els poemes de Baudelaire. El projecte forma part del cicle sobre l'estètica del simbolisme i la música que organitza la Universitat de les Illes Balears. És la soprano Clàudia Nagyvan l'ànima d'aquest espectacle en què es junten cant, dansa, poesia, vídeo i música. La del compositor francès Claude Debussy, interpretada al piano per David Mohedano i Julia Alcaraz, professors del Conservatori de Palma. El simbolisme que comença a incidir en la literatura francesa del segle XIX per després influir en altres arts és el punt de partida. Debussy, claro, enmarcado en la corriente simbolista, o sea, es un músico muy importante porque rompe con todo lo que venía antes del clasicismo, o sea, y juega con el mundo de los sentidos, juega con el mundo de sugerir, con la no concreción, o sea, es otra manera de vivir el arte y la música. Natàlia i Estefan, del Ballet de Cambra de les Illes Balears i de Zúric, interpreten una coreografia creada per a l'ocasió, mentre una pantalla ens mostra retalls de les flors del mal de Charles Baudelaire. Los poemas de Baudelaire me han dado también mucha inspiración para el orden y el tema del espectáculo en general. Sí. L'espectacle es representarà el proper dia 9 de novembre a Sarriera i dos dies després a la sala Palma Nova, i l'accés és gratuït.